Una altra utilitat interessant és el traductor, que per exemple, doncs, aquí si li posem hola, ens ho posa en anglès. Podem canviar l'idioma si ens interessa i ens fa una traducció. Però a la vegada també podem escriure en anglès i ens tradueix a l'altre idioma, el que teníem aquí, o sigui, creuat. Si canviem, tal com estem, i posem en alemany, automàticament ens manté les coses en espanyol, però ens ha traduït l'hola al hallo i l'alemany també ens l'ha posat ja en alemany, per arribar a dir el que havíem posat en anglès. Si seleccionem qualsevol dels quatre cantons, tant podem fer copiar com enganxar, per anar a un altre lloc i fer pegar.